Montserrat Cavaller i Folch va néixer el 12 d'abril de 1933 a Barcelona, a una família humil, amb gust per la música. Ingressà al conservatori als 8 anys i gràcies a l'ajuda econòmica de la família Beltrán Mata pogué fer les primeres passes de la seva carrera a Itàlia, Suïssa i Alemanya. Debutà oficialment amb Arabella de Richard Strauss. Era l'any 1962 al Liceu de Barcelona que fou que seva durant 28 temporades. Es va casar amb el tenor Bernabé Martí i durant la seva llarga carrera dirigida pel seu germà Carles va cantar amb els més consagrats de l'escena lírica. El seu duo amb Freddie Mercury a les Olimpíades del 92 va fer la volta al món. Ahora se ha convertido en una rockera. Barcelona es va estrenar per primera vegada davant del públic el maig de 1987 a la discoteca Cool Ibiza, tot i que l'estrena oficial fou l'octubre del 1988. La Cavaller practicà el divisme propi d'una cantant del seu nivell, però la seva imatge sempre fou popular i oberta. Els darrers anys va impartir classes a Andorra, on va residir per motius fiscals. De fet, tingué alguns problemes amb Hisenda i a finals del 2015 una condemna de 6 mesos de presó per defraudar mig milió d'euros. Els problemes de salut l'apartaren dels escenaris el 2012, quan patí un ictus que li provocà una caiguda. La seva darrera actuació fou a l'agost del 2014 a Cambrils, junt amb la seva filla Montserrat. La soprano ha mort amb 85 anys a l'Hospital de Sant Pau de Barcelona, on es trobava ingressada des de mitjan de setembre per un problema de vesícula. El velatori serà demà a les Corts i el funeral se celebrarà dilluns.